Caixa. Ara no sona. La música canvia l'estat d'ànim. O sigui, hi ha cançons que et fan així i et canvia. La música també transmet sentiments, no? I transmet alegria, però també transmet tristesa. I vols anar, no, amb els nens els donen d'amor, no? I he pogut observar els infants, no, des de l'inici a final de curs, i he pogut veure una evolució que han fet, no? Quan els nens, tot jugant, ells anaven reproduint els seus propis sons. No? Sonsor va néixer una mica d'una inquietud que teníem a l'escola, de recuperar, ja l'escola de història ja teníem una mica una experiència amb l'educació musical, però s'havia deixat de fer, i teníem com la necessitat de recuperar, no, aquest treball musical, i com a educadors, com a mestres, no teníem els recursos i necessitàvem contra un especialista que ho pogués fer, no? Sobretot amb la idea de que sabem, no? Perquè et vas formant, de que el fetus, els 45 dies de vida de que està de gestació, ja té aquest sentit, no? Actiu, format, i en canvi en el moment de néixer, doncs perquè estem en una societat potser més visual, això es perd una mica, no? I es dona molt d'èmfasi des de l'educació en aquesta part visual manipulativa i s'oblida una mica aquest oïda, no? I tenim com ganes de trobar una manera d'educar-lo. Justament aquest sentit que no es pot parar mai, no? És el que primer, diuen que és el que primer s'engega i l'últim que perdem, no? En realitat. Però és algo més, és, en realitat és un llenguatge entre ells, un llenguatge que els relaxa, que els canvia de vegades, sinó que són sons, són comunicació, és algo més. Explicar una miqueta el projecte d'aquest any, i bueno, la música sempre és benvinguda, no? Tant a l'escola com a casa, el que ha pogut arribar. Llavors també, per curiositat, doncs allò que avui en dia tenim internet molt a l'abast, i allò que vas buscant el projecte i veus que és un projecte amb cara i ulls. Aquesta música més acompanyada del que és el moviment, no? El cos, que en definitiva és el que és el nen, i que el pogués acompanyar
estructurar ell la seva pròpia subjectivitat o la seva pròpia, no, identitat, aquest jo que construeix o que emergeix, no, en els tres primers anys de vida, que la música fos un vehicle, un recurs que l'acompanyés a elaborar-ho, pues, millor, no, tant en paràmetres potser més cognitius, d'estructura cognitiva, no, com paràmetres afectius, de relació, de vincle, no? Perquè pensem que la música també connecta amb tot aquest tema cos més emocional. Sí, més des del punt de vista més vivencial, més experimental. Pica, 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 ja! Per ells era una cosa, semblava, no?, que estaven molt observadors, no interactuaven massa, miraven, algun potser començava, però era més aviat una cosa més així. Veus que entren a l'aula de música i que segueixen tot el que l'Alba proposa, però a més ells ja comencen a avançar el que ha de venir i a més també fan propostes dels que ells volen que l'Alba els hi expliqui. Entramos en la escuela hace muy poquito tiempo, cuando ya el curso estaba empezado, porque llegábamos de fuera. Durante la adaptación, creo que fue el tercer día o así, Lea todavía estaba un poquito, digamos, muy encima mía, no acababa de ir sola por la clase, y entonces llegó Alba con el ukelele y Lea ya, vamos, se quedó fascinada, empezó a andar por toda la clase, a interactuar un montón con ella. Yo creo que fue un momento para ella, una gran ayuda, le ayudó enormemente a acabar de adaptarse a la clase. Bueno, en el cas de la Nora, aquest projecte de música li ha ajudat molt a trobar una altra via, un altre canal de comunicació. I no solament de comunicació, sinó també de relació amb els altres, d'arribar a trobar-se, arribar a entrar a la dinàmica, i no inclús amb els altres, també a nosaltres ens ha servit a trobar una via per fer més propera la relació, la nostra relació. Assistir amb ells era que a casa en teníem moltes coses que potser ens havien passat per alt. El tema dels sons, sí que és veritat que després em vaig adonar de sons que la Joana feia a casa, que no li donava més importància, però arrel de venir aquí a fer els tallers en família els entenia i li podia seguir el joc. Llavors era, doncs, no? Ella produïa inconscientment, no estàvem jugant, però ella estava per casa i feia el so i jo li contestava. Llavors era com, que aquí estem jugant, no, estem parlant el mateix idioma, i llavors doncs es creava complicitat i comunicació. Comencem a construir el projecte de Son So a partir d'una visió
un paradigma de l'educació musical parteix de la pròpia vivència, la pròpia experimentació, i que la música, diguem-ne que no s'aprèn, sinó que l'infant, des del moment que neix, intuïtivament i de manera innata, és un llenguatge que ja el tenim i que, per tant, l'únic que hem de fer és deixar-lo aflorar i una mica posar al seu abast que ell pugui experimentar amb aquest llenguatge expressiu que és la música, la comunicació musical. La metodologia, les sessions de música, es basa doncs, en totes unes teories de l'aprenentatge musical, especialment la teoria de l'aprenentatge musical de David Gordon, que el que ens diu és això, és que aprenem música igual que aprenem la nostra llengua materna i que, per tant, la música no és una cosa que s'ensenya, sinó que absorbim si l'entorn i l'ambient és el més ric i variat possible en quant a estímuls musicals. Joana té més facilitat de mama, anem a fer música, o anem a ballar, o anem a escoltar música, que poder mama, anem a pintar, o anem a fer un trencaplosques. És com que té predilecció. Jo sí que és cert que sobretot amb en Pau pràcticament no li parlo, sempre li canto. M'invento encara que sigui les cançons, sempre estic cantant cançons, fent-li musiqueta, perquè sé que el relaxa, li agrada, i ja li encanta ballar. Llavors posem la música, ballem tots tres, i sí que la relació és això, moltes vegades a través de la música o de la cançó, més de les paraules. Lo bonic és quan rep resposta per part dels pares. O sigui, que ja fa... Ella intenta fer un diàleg mitjançant sons, sorolls i tal, però clar, quan rep resposta, doncs llavors és molt més enriquidor per ella. No només cantem i no només cantem cançons, o les cançons que tots més tenim en el nostre imaginari de la música infantil, sinó que partim de la base de que qualsevol música és adequada per als nadons. No hi ha una música infantil, sinó que totes les músiques són prou riques i prou interessants com perquè ell les pugui copsar i entendre i començar-se a comunicar. Que el projecte ha portat a l'aula dels nadons és que amb els sons que fan, com que no tenen un llenguatge verbal, els donen una resposta amb un registre de qualitat i llavors el nadó connecta. Llavors a mi em serveix perquè des que ha començat el projecte he anat fent el mateix amb ells i sí que veig que connecten molt més i pots establir com una espècie de diàleg amb ells. I un dels valors no, d'aquest projecte de Son So és que acull tres pilars fonamentals no, també a l'escola, no? Com són, evidentment, l'atenció directa en els infants, no? Durant aquesta sessió setmanal que tenen, però també amb les famílies, oferint aquests tallers trimestrals, i també amb l'equip, no? Amb les famílies, doncs, per permetre'ls i veure també que la música va més enllà de cantar cançons, de ballar, sinó no? També a ells els hi ha permès jugar amb aquest llenguatge musical, amb la seva pròpia veu, amb trobar una altra manera de comunicar-se amb el seu fill i prendre consciència de que ells fan produccions i poder-les recollir. En el taller, el segon taller, he vist una evolució en Nora, bueno, molt gran, d'interactuar més, entra més a la dinàmica també de casa, del grup inclús. Nosaltres a casa poder el tema de la comunicació verbal en aquest sentit, no? Que al principi sí, li veies la il·lusió de que era dijous, però ara ja ho simbolitza, ho juga, i és com que llavors ho porta més a la pell. Ai, va.
ens vas ajudar molt, no? Quan contactem amb l'Alba, perquè ella, doncs, veiem que té experiència en primera infància, en bueno, un tema de concerts per nadons i tal, contactem i ella ens fa una proposta que ens va semblar a nosaltres. La filosofia del nostre centre veu molt de la psicomotricitat, no? De tot el que és vivenciar a través del cos, i ella ens proposa que abans de construir el projecte tinguem un primer taller amb tots els educadors del centre, educadores en aquest cas, i vivencial. I a partir d'aquesta vivència és quan nosaltres podem construir tot el relat, tota la base teòrica, per introduir-la en el projecte d'escola, que no quedés com un projecte apartat, ho fem des d'aquesta experiència, no? Des d'un taller, que de fet d'allà surt el nom, no? També, el projecte de nom. Ser fer el taller, després com es pot dir, no? I d'aquí surt el som, no? Que el som és, no és un, sinó som tots, és cadascú, no? Som i el so, no? Que és quan també vam poder definir una mica el so de la vida, el so que sosté, el so que acompanya, el so que... Bueno, més així, des de l'experiència. De fet, l'estem construint encara, si no és així. I amb els ulls tancats, intenta marcar-lo a l'exterior amb les mans. I obrirem els ulls i intentem seguir amb el nostre. I veure que tots són diferents. Bele, mama, podido descubrir en su interioridad, en lo interior que llevan ellos, el hecho de sacar este sonido, ¿no? De escucharse, de llevar un ritmo, de una percepción, ¿no? Interiorizar dentro de su yo aquel ritmo, y creo que les ayudará, ¿no? Más adelante en su vida para llevar poco a poco las cosas en un ritmo y no ir tan deprisa. I ara mostra més interès per la música, pel so, simplement pel so, pel ritme. A Lía le hace feliz, la verdad. Ella, yo he notado un cambio en ella desde que Alba hace la clase de música. Adéu, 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 ad